Jo quan arribo a la mesa del Parlament em diuen que tinc 2 cotxes, 2 Audis A6 i 2 xofers, i que a disposició, un per si s'espatlla, diguéssim, i després els 2 xofers perquè els caps de setmana també van amb mi, vagi on vagi. No. Hi havia hagut molt mala praxis d'una inèrcia que no és pròpia del Parlament, sinó d'una època, no? I d'un emmirallar-nos amb coses que no ens havien d'emmirallar. I els sous 3/4 del mateix. Hi havia hagut una cosa incrementalista que la gent del carrer no entenia i que, evidentment, no era el que es pagava a la societat. Havíem anat de nous rics i no som rics a Catalunya i, per tant, hem de ser conscients de com està la societat i, d'alguna manera, ser un reflexe d'això. Llavors, allà on he estat he anat mirant de fer allò que per mi volia, també, no? I de vegades no te'n surts i hi ha coses que ni tu mateix les veus perquè són tan evidents que t'instal·les, no? Però aquelles que sí que he pogut veure, doncs allà on he estat he intentat canviar-les. La imatge aquesta de que si fas política acabes sent ric, doncs, bueno, estic molt d'acord amb això del delicte d'enriquiment injust que s'està intentant regular, especialment pels polítics, perquè quan hi ha una no explicació de que la gent es faci ric quan tens sous normals, doncs jo crec que s'ha de perseguir, perquè malauradament jo tinc companys que he vist que no té explicació que estiguin en una situació econòmica i després quan fan les declaracions de béns resulta que posen que tenen 500 euros al banc i que no tenen cap propietat. Jo al cap dels anys tinc la gran sort d'haver viscut sempre del sou. La casa que vivia aquí a Castellà era la casa de la meva àvia i ara hi viuen les meves filles i la meva dona, exdona, i on visc ara és l'apartament que vaig comprar a principis dels 90 i no tinc res més, i que aquest sí que és meu, aquest és meu, aquest és meu, a propietat, i no tinc res més, és un apartament de 80 metres quadrats i necessito cada mes el sou que em paguen per la feina que estic fent ara i no puc viure de rendes ni molt menys, i espero que algun dia o altre em pugui jubilar. Per tant, i estic molt orgullós que sigui així, que com tothom li costi arribar a final de mes i tot això. I a més, allò que deia abans, perquè no faci mal a tota la classe política, començant per l'alcalde del poble més petit o el regidor del poble més petit i acabant pel president del govern de la Generalitat, jo crec que hem de ser molt exemplars amb això. I que de vegades paguem d'accés, doncs paguem d'accés, i molt transparents. I si ara haurem de dir què té cadascú, doncs sí, clar que ho has de dir, perquè t'estàs dedicant a això, i si et ve algú que, jo què sé, que vol instal·lar una empresa aquí i et fot un sobre sota mà, doncs has de dir que no. I tot això que mica en mica es va regulant i cada vegada és més transparent, doncs jo crec que aquesta exemplaritat no s'hauria de posar en dubte. Jo, de fet, estic ara dirigint una fundació que es diu Transparència i Bon Govern, d'allà on treballo, i fem formació d'això.